Això s'ha pagat, Canal 9. Els mateixos que ara diuen que és que tenen que tancar-lo perquè si no tancaran hospitals. Dius, però si també els han tancat. I costa més tancar-lo, efectivament, costa més tancar-lo que mantenir-lo obert. Aleshores és un abús de poder. És aquí mando jo. Pedro J. m'ha donat una portada al Mundo, que jo crec que li va passar això a Fabra, que es va donar una portada al Mundo, el Mundo, el diari, no? I entonces va dir, oi, soc important. I la vanitat és aquestes coses, i sobretot en política la vanitat és mortal, no? I entonces ell va dir, pues ara ja no puc recular. Significa que té a tot el món en contra i ara clar, va per ahí i la gent està esperant els treballadors de Canal 9 que segueixen cobrant però no poden anar a treballar. El que diuen, dic, pues mira, una cosa ara sí que tenim, que és temps. I ahí van darrere d'ell amargant l'existència. I molt bé, perquè ell també està amargant l'existència a molta gent.